Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Avui t'explicaré que l'any 2002 en van hackejar una web. T'explicaré quina va ser, com ho vam fer i com la vaig poder recuperar. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Si has escoltat anteriorment el capítol on parlo d'Eurovisió, faré un breu resum. L'any 99 vaig muntar una pàgina web d'Eurovisió, l'any 99, i aquesta pàgina web va ser molt popular i em va portar a ser jurat d'Operació Triunfo l'any 2001. Jo en aquell temps vaig estar treballant una temporada, pocs mesos. Bé, tenia abans un negoci on em dedicava a fer pàgines web. I un senyor em va dir: escolta, jo tinc una botiga d'informàtica, vull obrir una botiga d'informàtica i voldria contractar-te perquè portessis la botiga. I de passada, que vinguis aquí, portis els teus ordinadors, portis el teu empleat i segueixis fent les pàgines web des d'aquí, i ja que estàs aquí, doncs tu et puguis ocupar de la botiga, perquè jo no puc, tinc una gestoria i no tinc temps. I bé, vaig dir, provem. Ell em va comentar al cap de pocs dies: escolta, podíem fer una espècie de fusió, podies enviar una carta a tots els teus clients, doncs que et fusiones amb mi. I clar, jo portava pocs dies treballant i vaig dir: mira, no ho sé de moment, fem una cosa, dona'm una miqueta més de temps per veure si jo m'acostumo a portar la botiga, si podem treballar bé entre nosaltres dos, i ja veurem. Bé, cada setmana aquest senyor m'anava dient: escolta, doncs quan fem la fusió? Ja veurem. Jo no ho veia molt clar, anava apretant massa en aquest tema. Jo veia que hi ha alguna cosa al darrere que no m'agrada, que no m'acaba de fer el pes. Però bé, li vaig donar, acabarem el mes, i quan acabi el mes doncs li diré: mira, si no, aquesta cosa no millora o aquesta confiança no em dona aquesta confiança que necessito per fer-ho, doncs el que faré serà, ho enllestirem. Amb la mala sort que em vaig posar malalt. Vaig agafar una grip i em vaig estar a casa 3-4 dies. Al cap de quan em vaig recuperar, vaig tornar a l'empresa i em va dir: no, estàs acomiadat. I jo, bé, no passa res. Com dient, vull trencar relacions amb tu. Val. Doncs res, no, perquè mai, no hem fet la fusió i tot això, i ho sento però no m'interessa. Bé, doncs res, m'agafo els ordinadors. I em diu: no agafes els ordinadors. I diu: però si són meus. No. Si vols agafar els ordinadors hauràs de firmar conforme has cobrat el finiquit. Com que el finiquit era poc, havies treballat pocs mesos, si és que van arribar mesos, sí, crec que sí, 1 o 2 mesos, no gaire. I clar, el finiquit era molt poc, la quantitat de diners que em donava, i que es quedessin els ordinadors allà, anar a comissaria, fer la denúncia, tot això doncs comportaria diversos dies, setmanes o inclús mesos, vés a saber. I al final doncs vaig dir: firmo, agafo els ordinadors i ja quan arribi continuo fent la meva feina que estava fent fins ara. I just quan arribo a casa i començo a posar-me en el tema, entrar al panell de control i tot això, veig que no funciona cap de les contrasenyes. Què havia fet aquest senyor mentre jo estava malalt? Doncs bé, va entrar als meus ordinadors, fallo meu de no haver posat contrasenyes i tot això. Si hagués tingut més cura, aquestes coses no haguessin passat. Però bé, te'n refies de que on estàs, que estàs bé, però ja veus. Bé, havia canviat totes les contrasenyes mentre jo estava malalt, i a més va enviar, just el mateix dia que jo vaig replegar els meus ordinadors, va començar a enviar fax als meus clients dient que ell m'havia acomiadat perquè jo havia robat a la botiga una carta que no estava signada, i que, sisplau, que paguessin l'any sencer, si no els hi paraven la pàgina web. I em van dir: escolta, Dani, mira, això està passant. Acabo de rebre un fax amb tota aquesta informació.
com pots veure, no està firmat, és a dir, no pots demandar-lo ni res, perquè bé, no hi ha cap firma, no hi ha res, i vaig dir, doncs mira, el que ha passat és això, aquest senyor doncs, s'ha quedat amb les contrasenyes i per poder recuperar els dominis doncs necessito que facis un document per jo enviar-lo al registrador de dominis dient que tu vols recuperar el teu domini i que la persona de contacte tècnica doncs soc jo, torno a ser jo. Doncs al final no tenia molts clients i a més els pocs clients que tenia doncs tenia molt bona relació amb ells. Al final doncs van signar aquests documents i vam poder en pocs dies vam poder recuperar tots els dominis que aquest senyor doncs havia canviat a tots els contactes. I bé, vaig anar seguint una altra feina que tenia. Va venir Operación Triunfo, la pàgina web va sortir doncs, a la televisió, i va tenir moltes visites, vaig començar a tenir doncs, bé, una miqueta de publicitat per poder recuperar doncs, una miqueta els diners que invertia doncs, a més, per no comptar amb el temps, però bé, va ser interessant. I de cop i volta un divendres de l'any 2002, si Operación Triunfo va ser el 2001, doncs a finals del 2001, perquè van anar al Festival d'Eurovisió l'any 2002, és a dir, més o menys primavera del 2002, doncs, me'n recordaré tota la vida, ja dic, un divendres, veig que a la pàgina web apareix un missatge dient doncs, que la web està tancada i que si volen recuperar la pàgina que facin donacions a un número de compte. Jo em quedo, qui ha publicat això? Intento entrar al meu correu electrònic, em dono un error de contrasenya, que raro. Intento entrar al panell de control de la pàgina web per treure aquest missatge, no puc entrar i dic, aquí m'han hackejat la pàgina web. Què faig? Començo a investigar una mica, aviam on ha estat el problema i al final doncs, me'n vaig a comissaria. Clar, parlo de l'any 2002. Ha plogut molt. L'any 2002 la policia no estava molt preparada doncs, a tenir aquest tipus de casos. I al final, doncs bé, vaig començar a portar informació de on va venir la fallada. La falla va venir per part de dues empreses. La primera, Telefònica, que és on tenia jo el correu electrònic. I la segona, Correus. Perquè aquest senyor, com que jo havia treballat amb ell, o més aviat per ell tenia una fotocòpia del meu DNI. Què va fer? Va trucar a Telefònica, va dir que ell era jo, que havia perdut la contrasenya que li enviessin per correu certificat. Telefònica doncs, va dir, sí, doncs li enviem al carrer de Terrassa. No, m'he canviat d'adreça, envio a un altre lloc. Ho va enviar, va donar l'adreça de la gestoria. El carter li va donar la carta certificada i ell va firmar com si fos jo. Com si ell tingués poders de poder firmar i rebre cartes certificades. En fi, a partir d'aquí, com que ja teníem, doncs, la policia sabia que li havien enviat el correu certificat i ja sabien l'adreça a on havien enviat la contrasenya, doncs ja està. On envies la contrasenya? A la gestoria d'aquest senyor. Quina relació has tingut amb aquest senyor? Doncs mira, aquest senyor vaig estar treballant per ell i em va fer això i això. Doncs ja està, és ell. Ara el que hem de fer és veure què podem trobar per poder doncs, dir que ha estat ell directament. A partir d'aquí doncs, vam estar investigant. Jo més o menys 2-3 cops a la setmana m'anava a la comissaria de Terrassa i els portava, si per exemple m'havia enviat un correu electrònic dient que ho havia fet, m'havia enviat un parell o 3 correus electrònics dient que si volia recuperar la pàgina web havia de pagar.
La policia va començar també a investigar les IPs de les quals m'havien enviat el correu electrònic, va investigar també a qui pertanyia el número de compte del banc que havia posat a la pàgina i el número de compte no anava a la seva empresa, sinó anava a una altra empresa que ell havia tingut poders, però que ja li havien set retirats. A partir d'aquí es van contactar amb el gerent de l'empresa que ell havia tingut doncs, els poders i aquest gerent li va dir no, si ja no ho és, li vaig retirar els poders. Li van dir no, però és que aquest senyor continua utilitzant els seus poders. Van començar a tirar del fil i aquest senyor el que feia era factures falses a nom d'aquesta empresa, de l'empresa que havia tingut poders. Al·lucinant. I bé, doncs ja el tenien aquí, ja el tenien fitxat. Ara el que havien de fer és detenir-lo. Com? Doncs bé, l'empresari, el gerent d'aquesta empresa va haver de venir a Terrassa, ell em sembla que estava o Galícia o al País Basc, estava al nord d'Espanya, va venir cap a Terrassa a tenir una visita, una xerrada amb aquest senyor a l'hotel Don Cándido. I va ser allà on el van detenir. Va estar un parell de dies a la Garjola i jo, un cop detingut, li vaig posar una querella. L'advocat que jo tenia era bastant dolent perquè va posar la querella de forma incorrecta i ell va aprofitar que havia hagut un error en el procediment per part del meu advocat. Doncs bé, al final no va passar res. Al final, bé, jo ja vaig poder recuperar el domini, vaig poder recuperar el hosting on tenia allotjat la pàgina i poder gestionar tornar a gestionar la web, però ja veus que l'any 2002 no era tan tot digitalitzat com ara, que tens un correu electrònic i si no tens accés al correu electrònic, per exemple, no t'envien per correus certificat la teva contrasenya. Doncs bé, aquesta ha estat l'anècdota del capítol d'avui. La setmana vinent més cosetes de Suècia, i m'agradaria saber què et sembla el podcast. T'agraden aquests tipus de capítols on et parlo una miqueta de la meva vida o t'agraden més els capítols on parlo de Suècia? O més aviat t'agrada així una miqueta combinar entre un capítol on parlo d'una cosa i un altre capítol on parlo d'una altra? Doncs bé, ja em diràs alguna cosa, tens totes les dades de contacte en les notes d'aquest programa i moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem ben aviat. Adeu!